sentido que quieras hacer una cantonada direccional a la pista sense el pneumàtic, una pista absolutament diferent, com es comencen a moure els serveis d'emergència, els serveis que són d'aena, de policia, d'ambulàncies que s'acosten a l'avió, o sigui, és com les pel·lícules que hem fet vegades de foc. Estaba pensando en el puto.